Bona tarda, som l'Estela, la Nayara, la Sònia i jo, Sàlia. Aquesta tarda us parlarem de la família de Hartford i els seus territoris. Avui us explicarem l'arbre genealògic dels Hartford, l'imperi que va conquerir Carles I i Felip II, la defensa del catolicisme i la decadència de l'imperi. Jo us explicaré l'arbre genealògic. Isabel de Castella es va casar amb Ferran d'Aragó, que van tenir com a filla a Juana la Loca, que es va casar amb Felip l'Hermós, que van tenir com a fill a Carles I, que es va casar amb Maria d'Inglaterra, que es va tenir com a fill a Felip II, que es va casar amb Isabel de Portugal i que van tenir com a fills a Felip III, a Felip IV i a Carles II. I Carles II va ser l'últim Hartford. Carles I va heretar Castella, Navarra i la Corona d'Aragó, i a més a més va conquistar Franc Comtat, els Països Baixos, Milà, Àustria, Nàpols, Sicília i Sardenya. I Felip II va heretar tots aquests territoris. La defensa del catolicisme. Sempre l'han estat defensant Isabel de Castella i Ferran d'Aragó. Quan ells van morir, la van heretar als seus fills i seguint els seus nets. Va provocar la batalla de Lepant en 1571, que és molt important perquè un escriptor, Esteban Murillo, Miguel de Cervantes, va perdre un braç en aquesta batalla. La decadència de l'imperi va disminuir la població per les armes, les malaltats i les guerres. Va disminuir l'or i la plata que provenia d'Amèrica i la llana, que era la riquesa principal de Castella. Amb tot això va caure l'imperi dels Habsburg i el van ocupar el Borbón. Fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat molt. Moltes gràcies per la vostra atenció.